Després del precedent d'Arenys de Munt, diversos municipis del país han fet pública la voluntat de fer una consulta popular sobre la independència de Catalunya. Doncs bé, Cardedeu s'afegeix a aquesta llarga llista de municipis. L'Associació Cultural l'Esquellot va presentar per mitjà del grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular dijous al matí una moció a l'Ajuntament on es proposa fer aquesta consulta. La moció recolza l'acte d'aquest cap de setmana d'Arenys de Munt, on vam anar-hi uns 60 cardedeuencs de diferents colors i parers, i llavors també proposa fer una consulta igual amb la mateixa pregunta que la d'Arenys i llavors doncs, demanar que l'Ajuntament ens doni suport. Tot i que l'Esquellot és qui ha promogut la iniciativa Cardedeu, no volen ser els organitzadors i és per això que demanen la creació d'una comissió que organitzi la consulta. El que pretenem també és que l'associació que l'Esquellot sigui una mica el detonant, el promotor, però tampoc els protagonistes, no? I llavors fer una crida doncs, a totes les associacions i persones en particular que els agradi la idea i si vulguin sumar doncs, a formar una comissió organitzativa per fer la consulta. Així, la intenció de l'Esquellot és que aquesta moció rebi el màxim de recolzament possible. Doncs el que esperem és que els grups que s'han mostrat favorables l'aprovin, però tot i així també esperem que sigui el màxim de consensuat possible, no? Tampoc fa falta que sigui exactament el que l'Esquellot ha proposat i una mica doncs, amb la dinàmica que sigui el màxim consensuat possible i recollir les diferents opinions i parers, no? I matisos. I llavors, doncs, si sortís que no, doncs igualment l'Esquellot estem interessats a tirar-ho endavant. El document, que membres de l'Esquellot i mitjançant la CUP s'ha presentat a l'Ajuntament, no només es demana fer una consulta sobre la independència nacional, sinó que també s'agraeixi a l'Ajuntament d'Arenys de Munt la tasca engegada, així com que l'Ajuntament de Cardedeu doni suport a la consulta i cedeixi la infraestructura necessària. De moment, la moció quedarà a l'espera del que passi al proper ple, dijous 24 de setembre.